Bé, en principi, segons tenim entès, s'ha declarat cap allà al voltant de quarts de dues i el que hi havia dins de la nau eren carrets de plàstics i fundes de plàstic que els servia per embolcallar el material que teníem per enviar. La producció no, els envios poder sí. Els envios poder sí perquè aquí teníem, per fer els envios necessitem el material que hi havia aquí dins, perquè servia per protegir els envios i clar, si no tenim el material per protegir els envios, doncs evidentment que els envios es ressentiran, evidentment.